I quan són aquestes sintonies que parlem amb els nostres Perry Mason del territori, el Sergio Palop i el Juanjo Duc, bon dia, què tal, com anem? Hola, bon dia. Hola, Jordi, bon dia. Us faig córrer una mica, però em sembla que avui algú de vosaltres tenia judici d'aquests serios, perquè vas molt ben vestit, bueno, Sergio? Sí, avui vaig amb el traje de gala, no? Sí. El mono de treball. El mono de treball. Doncs expliqueu una mica, on us podem trobar, primer de tot? Bueno, pues ens podem trobar a la plaça Paeria, el número 14, al tercer segona. Ens podem trobar també al 973 23 91 36 o a través de la nostra pàgina web www.djadvocats.com. Va, comencem. Hi ha una novetat que volia parlar el Juanjo, a veure. Sí, es una novedad que yo no he visto que se le haya dado mucho, en prensa no haya salido mucho y que yo creo que es importante, sobre todo para aquellos que tengan hipoteca y tengan un problema de vulnerabilidad. Y es que el otro día, el día 15 de mayo, el Gobierno publicó en el Boletín Oficial del Estado una modificación de la Ley 1/2013 de 14 de mayo de medidas para reforzar la protección de los deudores hipotecarios, reestructuración de la deuda y alquiler social. ¿Cuál es la importancia de la modificación? Es una modificación de un único punto que dice que hasta que no hayan pasado 15 años desde la entrada en vigor de esta ley, que es del 2013, o sea, hasta el 14 de mayo del 2028, se paralizan todos los desahucios o todas las ejecuciones hipotecarias de gente que no atiende al pago de la hipoteca. O sea, esto viene a decir que si una persona tiene una hipoteca y no paga la hipoteca, si está en situación de vulnerabilidad social, puede estar sin pagar la hipoteca hasta el año 2028. Del 2013 al 2028, 15 años. Es un poco fuerte el tema porque para adquirir por el uso un bien inmueble se requieren 30 años. Y aquí lo que nos está permitiendo es que una persona durante 15 años no haya pagado a su acreedor la hipoteca y no le pueda echar de la casa en la que no está pagando la hipoteca. Dice, ¿tiene derecho todo el mundo que no paga la hipoteca a esto? No. Tiene que cumplir una serie de condiciones. Pero claro, es que las condiciones, que ahora os explicaré, yo creo que son muy amplias, ¿no? ¿Qué dice la ley? ¿Cuáles son los supuestos de vulnerabilidad? Pues supuestos de vulnerabilidad, o sea, se requieren dos requisitos. Primero, que estés en curso en uno de estos supuestos de vulnerabilidad, que ahora os los diré, y luego que tengas unos ingresos inferiores al IPREM, que ahora os diré también, ¿vale? Son personas que ya de per se tienen especial vulnerabilidad, la familia numerosa, la familia monoparental, o sea, una persona divorciada con un hijo, la unidad familiar que tenga un hijo menor de edad. Por ejemplo, Jordi, tú tienes un hijo menor de edad. Sí. Dos, mira, que era. Pues dos. Mira, m'ho poses. Pues mira, tendrías especial vulnerabilidad. La unidad familiar en la que alguno de ellos tenga una discapacidad superior al 33%. Aquella unidad familiar en la que el deudor hipotecario esté en situación de desempleo. La unidad familiar en la que conviva algún pariente que tenga una discapacidad. N'hi ha. Sí, Sí. es que creo que estamos casi todos incluidos. Sí. La unidad familiar en que exista una víctima de violencia de género y el deudor mayor de 60 años. A mí ya casi, ya me llega. Exagerat. Entonces, todas estas personas se consideran que tienen especial vulnerabilidad. Entonces, cualquiera de estos grupos que he dicho, si tienen unos ingresos inferiores a 3 veces el indicador público de renta de efectos múltiples, del IPREM, que son para el año 2024 600 euros, o sea, ganan menos de 1.800 euros, podrían acogerse a la ley y no pagar la hipoteca hasta el año 2028. Que aquí hi ha molta gent, Muchísima. Molta. Yo que no ha salido en prensa, pero claro, normalmente pensamos, bueno, a un banco, pues a los bancos... No se'l guanya mai. No, mucha simpatía no tienen, ¿no? Digamos, pero claro, es que hay hipotecas que no son de bancos. O sea, hay gente que pide un préstamo a un particular o a un amigo y constituyen una hipoteca para garantizarse que recuperar el préstamo, pues esos también se ven afectados. No solo se ven afectados los bancos, sino los particulares que tengan garantizado un crédito con hipoteca también se ven afectados. No sé. Jo la encontré muy fuerte i m'estranya que en premsa no se haya mencionado. No sé. M'estàs dient, per exemple, que una persona que hagi pagat, poso el cas, 15 anys d'hipoteca, i li queden, no sé, unes hipoteques poden ser molt llargues. Le quedan 15 anys més. Sí, doncs, clar, però si deixa de pagar aquests... Des del 2023 ja tenia pagat 15 anys, per dir. 15 anys més,
usucapió i no cal que pagui res més. Seria això? Sí, bueno, sí, no, porque esto acaba el 14 de mayo del 28. Ah, O sea, ya no arriba, ya ya no está. llega. Ya no. O sea, una persona que esté en una situación de vulnerabilidad ahora y que no pueda pagar la hipoteca, no la van a poder echar, o desahuciar o sacar de casa como mínimo hasta el 2028. Clar. Si alguien deja de pagar ahora y ha venido pagando la hipoteca, no es el problema, porque seguro que tiene algún problema para dejar de pagar. Pero es que a lo mejor hay gente que desde el año 2013 no está pagando. Son estos los que ocasionan un problema, porque yo del 2014 dejo de pagar la hipoteca y hasta el 2028 no me van a echar. He estado viviendo 14 años en una casa sin pagar nada. Sí, però després suposo que te poden demanar un recàrrec, no? O después te pueden reclamar y te pueden echar, evidentemente. Doncs queda dit. L'expectativa de què passa amb aquesta normativa. Está aprobada y firmada y ha entrado en vigor, o sea que... Sergio, quina diferència hi ha entre accident de treball i malaltia professional? Bueno, pues sí que és veritat que són dos conceptes que ens trobem de vegades que la gent es pot confondre i bueno, pues són conceptes totalment diferents i que no tindrien res que veure, no? D'una banda tenim l'accident de treball, que el podem definir com tota aquella lesió que pateix un treballador com a conseqüència del seu treball a compte aliè. Podríem parlar de 7 tipus d'accident de treball, o més ben dit, no 7 situacions que ens donarien lloc a estar parlant d'un accident de treball, de partir de que, en principi, es presumeix, no?, que quan es produeix un accident durant la jornada laboral pues es considera que hi ha una causalitat i és un accident de treball. Llavors, la primera situació que podríem parlar d'un accident de treball és quan se produeix aquest accident al lloc i durant el temps de treball. Com dic, la prova, el treballador no ha de demostrar aquesta causalitat, sinó que seria l'empresari, en tot cas, el que hauria de demostrar que no hi ha hagut una relació de causalitat. És a dir, pot ser que el treballador en qüestió, imaginem que està transportant unes peces o algo amb pes, ¿vale? i que es fiqui a fer alguna maniobra o comenci a fer alguna cosa que no tocava i justament fent allò li caigui aquell pes al peu i li trenqui el peu. Bueno, doncs en aquest cas, inicialment es presumiria, no?, que l'accident es va produir al lloc de treball i per tant hi hauria aquesta causalitat, però potser l'empresari podria demostrar que, bueno, sí, va ser al lloc de treball, va ser com a conseqüència de l'accident de treball, però és que el treballador estava fent alguna cosa que no tocava. M'entens? Estaven jugant o estaven, no sé, qualsevol exemple... Sí, una hamburgueseria que el tio decideix posar la mà dins la fregidora. Correcte, saps? Es produiria al lloc de treball, però bueno, però aquesta càrrega a la prova recauria no al treballador, no hauria de demostrar, ja es presumeix que ja ha treballat i se considera accident laboral, sinó que seria en tot cas l'empresari el que hauria de demostrar que no hi va haver aquesta relació de causalitat. Un accident de treball és el més freqüent, és el supòsit més freqüent, però també es considera accident de treball el que parlaríem de l'accident in itinere, no?, que es produeix en el moment que ens estem desplaçant tant al lloc de treball com després al retornar cap al domicili, cap a casa, no? També es considera accident de treball el que es produeix quan l'empresa encomana alguna tasca al treballador però que s'ha de fer fora de les instal·lacions de l'empresa, també es considera accident de treball. El que es produeix com a conseqüència de les funcions que s'encomanen al treballador, tot i que no siguin de la mateixa categoria professional. És a dir, atribueixen unes tasques diferents a les que són de la funció i justament amb aquelles té un accident laboral. Bueno, se considera accident laboral. Un accident se considera també un accident laboral. Aquelles malalties comuns que no estiguin catalogades dins de les malalties professionals que després mencionaré, també se consideraria, i que es produeixen, malalties comuns que es produeixen com a conseqüència del treball, també es considerarien un accident de treball. Malalties que s'agreugen com a conseqüència del treball. I les lesions, produïdes com a conseqüència de l'exercici d'un càrrec sindical també estarien incloses com un accident de treball. D'altra banda, tenim l'enfermetat professional. L'enfermetat professional al final són aquelles patologies, aquelles malalties que es contrauen com a conseqüència precisament de realitzar un treball per compte aliè. Tenim la llei, les marques estan fixades a la llei en diferents grups i tenim diversos grups. Tenim malalties professionals que causen els agents químics, com podria ser per temes de personal de perruqueria, temes de personal de neteja, que estan afectats per agents químics. Segons les estadístiques, aquest tipus d'enfermetats professionals estarien en torn a un 5%. Enfermetats professionals que són causades per agents físics,
aquesta és la més freqüent i que ens trobaríem amb les estadístiques que afectarien a un 85%. La cadira i aquestes coses, no? Sí, bueno, exacte, correcte. Tema de lesions produïdes posturals, sobretot ens trobem molt amb temes de peixaters, carnissers, que fan activitats repetitives i això pues, bueno, provoquen tendinitis, provoquen lesions. Un altre grup són enfermetats professionals causades per agents biològics, ja comencen a afectar un 2% de les enfermetats, no? dels treballadors que les pateixen. Podríem ficar com a exemple el que és el personal sanitari i després ja amb un tant per cent molt més reduït ens trobem pues, enfermetats professionals causades per inhalació i substàncies i agents que no estan compresos amb altres apartats, enfermetats professionals de la pell, enfermetats professionals per agents cancerígens, bueno, hi ha un tant per cent, però hi ha una sèrie de grups que estan catalogades a la llei i en aquest sentit pues, bueno, és quan se pot considerar si és enfermetat professional o no. Com veiem, pues, bueno, hi ha una diferència, les dues després a nivell de pensions i tal estaríem parlant de lo mateix, no? Però sí que és veritat que el concepte són dos conceptes diferents i que de vegades poden portar confusió. Em pot perjudicar si presento una denúncia amb endarreriment per uns fets transcorreguts amb el meu marit fa temps? Juanjo? Bueno, es complicat això, ¿eh? Sí, digas. Sí, la oyente se debe estar refiriendo a un delito de violencia de género y lo que yo le puedo decir es que sin duda, el abogado de su marido va a intentar, porque lo hacemos cuando tenemos que llevar la defensa, va a intentar alegar que el retraso en interponer una denuncia por unos tratos de violencia de género afectan a la credibilidad de la víctima, de la declaración de la víctima. Eso lo va a intentar seguro. Pero lo cierto es que en este tipo de delitos las víctimas suelen tardar en verbalizar el maltrato. Hay muchos motivos que son conocidos por el miedo de que tengas a tu marido, por dependencia económica, y a lo mejor dices, ostras, si lo denuncio, ¿de qué voy a vivir? Todos estos casos los hemos encontrado en el despacho. Por no reconocerse como víctima, por pensar que lo que me están haciendo no es un maltrato. Nosotros tuvimos una señora que en un juicio que acusaba y el abogado le preguntó que cómo es que antes había retirado las denuncias y esta no, declaró porque esta vez no me lo merecía. O sea, que hay gente que no se reconoce como víctima de un delito de maltrato. Por miedo a la reacción familiar, que qué dirán mis padres o qué dirán mis hijos, o por miedo a que se dude su versión. Entonces muchas veces hace falta que haya una chispa que haga saltar el tema de violencia de género, ¿vale? Un testigo, una intervención de la policía, un informe médico del hospital que lo deriven al juzgado. De todas formas, le diría al oyente que esté tranquila, que por mucho que el abogado de la defensa lo intente, hay múltiples sentencias del Tribunal Supremo que establecen que el retraso en la presentación de una denuncia no es motivo que permita dudar de la realidad de los hechos objetos de la denuncia. O sea, el Tribunal Supremo ha dicho en repetidas ocasiones, y más en casos de maltrato, que el que uno se retrase en poner una denuncia o que uno esté denunciando unos hechos ocurridos hace 4 meses o hace 5 meses, no per se es suficiente para dudar de la realidad de los hechos. Luego tendrá que demostrarlos, claro. Siempre hay un límite, que es que el delito no haya prescrito, claro. Yo no puedo denunciar unos maltratos, o la gente no puede denunciar unos maltratos de su marido que sucedieron hace 10 años. Eso està prescrito ja. Què fer davant d'un acomiadament? Readmissió o indemnització? Bueno, pues, també és un dubte que ens trobem freqüentment, no? És a dir, gent que es troba amb un acomiadament i que, bueno, el tema de la readmissió o la indemnització. Pues hem de deixar clar que qui té la facultat per decidir no és el treballador, sinó que és l'empresari. Llavors, quan es produeix un acomiadament, si aquest acomiadament és impugne i finalment pues, bueno, s'acaba declarant improcedent, qui tindrà la facultat per decidir si procedir a una readmissió del treballador o bé optar per pagar la indemnització no és el treballador, com moltes vegades ens trobem amb el cas de que la gent considera que podrà decidir, sinó que és l'empresari el que té aquesta facultat de decidir. Aquesta és la norma general i, com sempre, no, quan hi ha una norma general sempre trobem excepcions, o quasi sempre, no? I aquí també trobem alguna excepció. I és l'excepció que tenim, la primera, és quan estem davant d'un acomiadament que no es declara improcedent, sinó que es declara nul. En aquest cas, no hi ha opció d'indemnització, sinó que, com es declara la nulitat de l'acomiadament, s'entén que l'acomiadament no ha existit i, per tant, s'ha de readmetre obligatòriament al treballador pagant-li els salaris de tramitació. I la segona situació, la que és el treballador el que decideix,
és quan el treballador és un representant legal dels treballadors. Llavors, en aquest cas, no? Perquè el primer sempre hi ha una readmissió, en aquest segon cas és el treballador que té la facultat de decidir si vol ser readmès o bé si vol optar per la readmissió. En els temes d'acomiadaments, no? Una vegada se fa el judici i al final s'acaba declarant l'acomiadament, quan els donen, finalment, quan tens les sentències, els donen un termini de 5 dies a l'empresa que té que optar llavors en aquell moment entre, per escrit, no? Ha de comunicar al jutjat si opta entre la indemnització que ha establert el jutge o bé si opta entre la readmissió del treballador. Aquest període de 5 dies, si l'empresa durant aquest període de 5 dies no diu res, la llei diu que s'entén que es procedeix a la readmissió del treballador. Llavors, moltes vegades ens trobem que l'empresa no diu res, hi ha una readmissió al treballador, aquesta readmissió no es pot portar a terme perquè tampoc l'empresa li comunique com s'ha de fer aquesta readmissió i llavors se'ns obre un incident que es coneix com el nom d'un incident de no readmissió en el qual al final es discutirà sobre aquesta readmissió per a finalment acabar amb una indemnització. Però són terminis breus, però al final el que ha de quedar clar és que aquesta opció, aquesta facultat de decidir amb un acomiadament no és del treballador, sinó que és de l'empresari. També aclara que quan hi ha una readmissió sempre va unida amb uns salaris de tramitació. Aquests salaris de tramitació no és més que els salaris que el treballador deixa de cobrar durant el que duri. No? Si el procediment ha durat 3 mesos, aquests 3 mesos que el treballador, des que se li va comunicar l'acomiadament fins que ha tornat a ser readmès, no ha cobrat, l'empresa li hauria d'abonar aquests salaris de tramitació. 3 meses és una utopia, eh? Sí, 3 meses és un exemple. S'allarga sempre, ho hem vist aquí a les informacions més d'una vegada parlant d'aquestes empreses que tenen el LIM aquest. Ja tinc un acomiadament que m'han... me'n van notificar per febrer del 2026 i vaig parlar amb el jutjat i vaig dir, crec que deu ser un error, no? I em va dir, sí, ens han passat d'un any. Però encara passant-se d'un any a un any vista un acomiadament. Ostres. Que després amb això dels salaris de tramitació entrarem en un món que l'empresa potser també pot després reclamar a l'Estat, però ja ho abordarem un altre dia. Estic divorciat. Puc publicar a les meves xarxes socials fotografies dels meus fills si la meva exdona em nega aquesta possibilitat, Juanjo? Pues no puede publicarlas. De hecho, últimamente en los convenios se nos pide muchas veces que ya incluyamos esta posibilidad de la prohibición de exponer a los menores en las redes sociales. De hecho, los menores tienen derecho al honor, a la intimidad personal y a la intimidad familiar y a la propia imagen, igual que los que no son menores, igual que nosotros, que lo establece la Ley Orgánica 1/1996 de Protección Jurídica del Menor. Con lo cual, igual que nosotros podemos optar si queremos salir en un sitio o no queremos salir en un sitio, el menor también puede optar. Pero claro, el menor es menor. Entonces, ¿quién decide? Deciden los padres. Es una cuestión que no depende de la custodia, sino que depende de la patria potestad. Ambos progenitores tienen que estar de acuerdo en publicar una foto en las redes sociales de uno o de otra. Si no hay acuerdo, no se pueden publicar. Hasta los 14 años. A partir de los 14 años, el que decide es el menor. O sea, yo, padre divorciado, y mi hijo tiene 15 años y quiero publicar una foto, si mi hijo me da consentimiento, aunque mi exmujer no quiera, sí que la podré publicar. Pero mientras sean menores de 14 años, se requiere el consentimiento de los dos. ¿Qué puede hacer este señor si quiere publicar la foto por el motivo que sea en redes sociales y lo considera imprescindible? Si su mujer no la autoriza, es ir al juzgado. Es un expediente de jurisdicción voluntaria para que sea el juez el que la autorice a colgar la foto en Instagram o donde sea. La verdad es que tampoco hemos encontrado a nadie que vaya a ir al juzgado complicar-se la vida. Sí. Pues avui en dia més li poses la verdad que sí. un tip a sobre o qualsevol cosa i no li veus la cara i ja està. Y ya está. La verdad es que sí, pero bueno. Sí. Millor no posar fotos de nens a les Yo creo que no se deberían colgar fotos de niños en... Els meus fills sempre poso o les mans o no poso, és que no cal posar la cara, no? Tot i que als col·legis avui en dia això està perdut, eh? A veure qui és el pare, el guapo del pare que no accepta aquella autorització que et demanen i el nen queda marcat en t'apartes de la foto perquè vamos a hacer la foto. No es pot complicar. No, al final és anar una mica contra, no? Contra corrent. Sí. Va, l'última, aquesta és molt interessant, ara que ve l'època de piscina i platja. Sergio, es pot conduir amb xancles o descalç? Perquè hi ha molta gent que ho fa. Jo sempre dic que no. Però, què em diràs tu? Jo he de reconèixer que
que he conduït fa molt temps i estaria Ja prescrit, prescrit, estaria prescrit, però he conduït alguna vegada descalç, perquè vas amb xancletes i bueno, i te sembla que dius, bueno, puc tindre hasta més sensibilitat i tot, no? Però bueno, és veritat que ara amb el bon temps pues, ens trobem que anem amb xancletes bueno, i això, i sobretot també moltes dones jo crec que també van més, no? Amb calçat còmodo, amb xancletes. Llavors, és important dir que no hi ha cap article a la normativa que digui que no es pot conduir amb xancletes o que no es pot conduir descalç. El que sí que diu el reglament de circulació és que s'ha d'estar en tot moment en condicions de poder controlar el vehicle i estan obligat a mantenir la pròpia llibertat de moviments. Llavors, partint d'això que sí que diu el reglament de circulació, pues, bueno, sí que es pot considerar que el fet de conduir amb xancletes genera un perill, ja que, per exemple, es podria enganxar el peu o es podria anar a la xancleta i, per tant, es podria tindre una pèrdua del control del vehicle i una pèrdua del control dels moviments. Llavors sí que estaries anant contra el que sí que diu el reglament. I en el cas d'anar descalç, pues, bueno, podria relliscar el peu també i, per tant, pues, el mateix, perdre el control de moviments i generar un perill. Per tant, potser mitjons sí. Bueno, seria analitzar. Yo creo que te multan, ¿eh? Sí? Vamos. Però te podria multar en base a lo mateix, no? Sí, al final, la conducta per això porto mitjons, perquè així no em sua el peu, no se m'escapa, i no porto xancletes perquè no hi ha cap base. D'aquestos antideslizantes. Mitjons antideslizants. Sí, de la platja, no? Aquests que es venen a una gran superfície. Sí. Al final, lo que és la conducta que és prohibida i que te podrien sancionar, no seria perfecte, no te poden ficar una sanció de dir, no, perquè està conduciendo usted descalzo, no. Al final, la conducta prohibida és perquè no tens el control del vehicle en tot moment, o dels pedals o de lo que sigui. I això ho podrien interpretar amb el fet d'anar a conduir amb unes xancletes o conduir descalç. Llavors, quin tipus de calçat seria adequat per conduir? Pues, bueno, tampoc ho diu el reglament, però en cas de xancletes pues, sí que s'aconsellaria unes xancletes que lliguessin, que te quede el peu ben lligat pel turmell i que, per tant, pues, bueno, no tingués aquest perill de les de riu, sandàlies de riu. Correcte, sí. Per aquestes sandàlies que de vegades se veuen, no? D'anar a la piscina i tal, amb aquestes, en principi, el fet de conduir pues, bueno, podria ser sancionat. Doncs queda dit. Juanjo, recorda'm tu ara, on sou? Pues estamos en la Plaza Paería de Lleida, en el número 14, en el tercer piso, segunda puerta. Pero nos pueden encontrar por teléfono, el 973 23 91 36, o vía la página web que tenemos, que és theyadvocats.com. Doncs Juanjo, Sergio, moltes gràcies, que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu-siau. Gràcies. Adéu, gràcies.